Bé, el deute del País Valencià continua creixent i se situa com a la segona més alta de tot l'Estat, amb 52.301 milions d'euros, perquè tenim un model de finançament totalment injust amb el País Valencià. Des de fa dècades s'han estat maltractant pressupost darrere pressupost i finançament darrere finançament. Estem endeutats perquè paguem com a 5 milions, però rebem com si fórem 4 milions. I hem de donar sanitat, educació, atenció social, etc., per als 5 milions de valencians i valencianes. Al gener de l'any 2000, el PSOE va signar un acord d'investidura amb Compromís, en la qual se comprometia en els 8 mesos següents presentar un nou model de finançament. No s'ha de presentar. Ho van tornar a prometre durant la negociació dels pressupostos generals de l'Estat per al 2021 i també de nou per a la negociació dels pressupostos generals de l'Estat per al 2022. I no tenim encara. El nou model de finançament ha de tindre en compte les variables i totes les realitats. I ha de ser un nou model que siga just. No partim d'una situació normal. No partim d'un mateix escenari. No aspirem així ningú a màxim. Simplement aspirem a un tracte just. Partim d'una comunitat autònoma concreta a la qual s'ha arruïnat amb un model econòmic colonial d'extraure el màxim possible i de retornar fins i tot ni el mínim necessari. Parlem d'infrainversió, infrafinançament i el pagament d'un deute il·legítim que a hores d'ara és el principal pagament que té que fer front la Generalitat i que està ofegant econòmicament el nostre govern. Cal una aposta per fer una quita del deute il·legítim, perquè ens toca pagar cada dia uns interessos il·legítims d'aquest infrafinançament. Fa falta un nou model. El criteri de població entenem que ha de ser fonamental, no el de quilòmetres quadrats, perquè l'educació, la sanitat, els serveis socials, la política s'ha de fer per a les persones, no per als quilòmetres quadrats. I el despoblament o l'envelliment afecta a totes les comunitats autònomes. També al País Valencià tenim problemes de despoblament. O, per exemple, no el mateix parlar d'un quilòmetre quadrat de meseta que d'un quilòmetre quadrat de zona muntanyosa. I vull recordar que, per exemple, la meva demarcació provincial és de les més muntanyoses de tot l'Estat. Per això proposem com a esmena a la proposta que fa el Partit Popular que el model de finançament tingui en compte a la població, que mentre no es tinga un nou model de finançament hi hagi un fons d'anivellament perquè cap comunitat autònoma quede per baix de la mitja sense poder garantir els serveis bàsics que té atribuïts per competències, un sistema de compensació dels deutes i de les comunitats autònomes infrafinançades i, sobretot, el reconeixement del deute històric del País Valencià derivat d'aquest infrafinançament. Per tant, esperem que accepten alguna d'aquestes esmenes per a poder votar a favor de la seva moció. Gràcies.